Comencem, d'acord? Benvinguts a tots al segon taller online que fem des del CityLab, aquest que es diu Jo Joc amb Snap. Em presento, jo sóc el Víctor Casado i formo part de l'equip d'EduTech del CityLab, el departament que ens dediquem al món de l'educació, al món de la programació, robòtica, electrònica, tot això. A l'equip som aquests, el José, la Nina, que estaran en el xat per qualsevol dubte que pugueu tenir, i jo, que seré la cara visible que veureu. Al correu, si teniu qualsevol dubte, i també des d'on us enviarem, ja us vam enviar el que és la informació del curs i de com connectar-vos a aquesta videotrucada, aquest correu d'aquí, edutech@citylab.eu o e-citylab.eu, és d'on us enviarem, després de cada sessió, segurament, l'enllaç al vídeo de la sessió que gravarem. Per això us demanem que intenteu no activar, encara que jo he posat la pantalla de manera que no us vegi, però intenteu no activar el vídeo perquè això s'acabarà publicant al YouTube, d'acord? Més que res que ho sapigueu. Com no tenim els vostres drets d'imatge, no ho podríem fer si us veiéssim. Llavors, si voleu, comencem ja. Recordeu que aquest curs tindrà, en principi, consta de només 4 sessions. La d'avui serà una mica introducció a l'eina i perquè us familiaritzeu una mica els que potser no tingueu experiència amb entorns de programació per blocs. Alguns de vosaltres suposo que sí, perquè us he vist al xat i ja sé que us conec, però altres no sé quina experiència teniu. Llavors, aquesta primera sessió servirà perquè us habitueu una mica a l'eina i que la conegueu. I a partir de la següent ja anirem fent aquest exercici col·laboratiu per fer una mena de gincana virtual, una mena de geojoc. No sé si algú més... No. Sí, Xavi, és citylab.eu o e-citylab.eu, és el mateix. Que poseu la e-guió o no, és el mateix. Funcionen les dues. Llavors, això. Avui serà perquè sapigueu una mica d'orientació amb l'entorn i una proposta que us farem al final per preparar la sessió que ve, que serà com preparar el material per fer aquest joc. Faig una miqueta de repàs, explicació de què consisteix aquest joc. La idea és que cadascú de vosaltres ho hem orientat una mica per treballar una mica aquest tema del que són edificis modernistes, encara que es podria aplicar pràcticament a qualsevol matèria que es pogués jugar amb que estigués geolocalitzada. És a dir, la idea és que cadascú de vosaltres esculli un monument modernista. Això, al final de la sessió, el que farem serà compartir-vos una fulla de càlcul en la que haureu de posar el vostre nom i l'edifici que escolliu. No cal que sigui només de Barcelona. Si al vostre poble, per exemple, aquí que som de Cornellà, si tenim un edifici que sabem que és modernista o que és ho podem fer servir. Llavors, la idea és aquesta, és que cadascú escolli un edifici, s'inventi alguna pregunta respecte a aquest i les possibles respostes. Això el que farem serà... Això no cal que ho poseu a la fulla, no ho heu de posar, perquè si no la resta ho veurà. La idea és que cadascú confeccioni una pregunta i la resposta correcta sobre aquest edifici i al final el que farem serà tots veurem aquests edificis amb la seva imatge i tal en un mapa i la idea és, el joc serà cada vegada anirem clicant a cada monument i haurem de contestar la pregunta. Llavors el joc s'acabarà quan contestem totes les preguntes correctament. La Nina em demana que ensenyi l'exemple del joc.
Vaig a veure si el tinc... No sé si el... Un segon. Ara us explicaré una miqueta. Aquest és l'entorn de Snap, vale? Crec que teníem un d'aquests, si no m'equivoco. No. Perdoneu. Bueno, si heu vist el vídeo del tuit que vam publicar, és una mica... És això, ¿vale? No sé si... Jo. Sembla que no el ten... Crec que és aquest. Aquest està acabat. Un segon. Crec que és aquest. Vale, veieu? És a dir, la idea és que en un mapa surtin els edificis que volem. Aquesta és la Sagrada Família, aquesta és la Casa Milà i aquest està duplicat, hauria de ser l'Arc de Triomf. Ara sí, ara està bé. Vale? Llavors, la idea és aquesta, és quan cliquem en un edifici, que surti una pregunta i aquí possibles respostes. Llavors, hem de contestar correctament i llavors, aquí que veieu, hi ha una variable que surt, que s'anirà incrementant. La idea és que acabem fent contestem correctament totes les preguntes de tots els edificis. Llavors, la idea és que qui trigui menys en contestar totes, guanya el joc. Llavors, aquesta és la idea, és anar fent, és confeccionar aquest joc. Llavors, això és el que veurem tots, cadascú en el seu projecte, però el que és la informació de cada edifici ha de ser algo col·laboratiu, és a dir, cadascú farà el seu. S'entén la idea? Sí? Llavors, igualment, avui el que farem serà una mica d'introducció a la que és l'Snap i a partir de la següent sessió, que és dijous, ja començarem a veure com podem aquesta informació guardar-la de forma col·laborativa i després recuperar-la tota. Veurem una miqueta com funcionen algunes bases de dades. Sí? Llavors, ja que tinc això obert, aneu tots, ja podem començar. Si s'ha entès la idea, suposo que sí, no? Si teniu alguna pregunta, ho contesteu. És una mica, aquesta és la idea del curs. És crear un joc de geocaching. D'una manera, ja veureu que és molt divertida i molt guai. I que es pot aplicar a qualsevol matèria que vulgueu. Llavors, el que us demanaré que feu és que obriu un navegador. ¿No ves la pantalla grande, Quique? ¿La ves en pequeño, vols dir? Bueno, no te preocupes. Us demanaré, sisplau, que aneu a aquesta web d'aquí. Poseu, sisplau, obriu un navegador web, el Chrome, el Firefox, el que més us agradi, i busqueu aquesta web, snap.berkeley.edu. Si voleu, també podeu fer servir el buscador que feu servir i posar Snap. El que passa és que us heu de fixar que sigui aquesta adreça. És a dir, per exemple, si jo busco aquesta Snap, si el busco per aquí, llavors us pot sortir definició de Snap, el Snapchat, fixeu-vos que sigui aquesta adreça, snap.berkeley.edu. No sé quin... Us veieu la pantalla correctament o no sé si hi ha algun problema? Bueno. Es veu bé, vale. Perfecte, perdoneu. Llavors, aquesta adreça d'aquí és l'eina que farem servir, l'Snap. No sé si algú de vosaltres coneix, algú de vosaltres sé que sí, però l'Scratch el coneixeu? Llavors, aquesta eina
va néixer més o menys al mateix temps, una mica un any més tard o alguna cosa així, és a dir, parlo del 2000, 2008-2009, ¿vale? Llavors fa molts anys que està i al contrari que l'Scratch pràcticament no ha canviat el que és en les possibilitats que ofereix, ¿vale? I també ho mirarem a l'última sessió, les diferents eines que també han sortit des d'aquesta. Han sortit diverses eines per treballar al món del 3D, al món de... Ja ho veureu, ¿vale? Això ho farem a l'última sessió, que tinguem una mica de temps i farem una mica de repassada de tots els entorns que han nascut a través de Snap. És molt semblant al... Si entreu en aquesta web, és bastant semblant a l'Scratch. De fet, s'assembla molt a la primera versió que va sortir de l'Scratch. Aquesta web, de fet, és la web social en la que podeu veure els projectes que hi ha compartits de la gent, dels usuaris que estan registrats, i també podeu veure els vostres projectes. Una vegada us feu una compte i guardeu els projectes, com fareu amb aquest curs, els guardeu aquí. Llavors, si voleu després mirem de fer la compte, primer anem a entrar a l'eina, doneu-li on posa Run Snap, en aquest botó d'aquí. Sí? Li donem aquí. D'acord? Segurament, si és la primera vegada que entreu, el tingueu d'aquesta manera. El tindreu en anglès y en color el modo noche, que tan famoso se ha hecho últimamente en los móviles. Sí? Llavors, de fet, així era com era el primer Scratch. Llavors, si voleu canviar l'idioma, tant l'idioma com l'aparença, veieu aquestes tres icones de dalt, li doneu a la tercera, la de configuració, i la primera opció que posa Language, hi doneu i seleccioneu, jo posaré català, si voleu deixar-ho en anglès o posar en castellà, com vulgueu. Us enganxo perquè ho podia haver posat, perdoneu, en el xat. Algú de vosaltres ja ho ha fet, perfecte. És aquesta la web. I li doneu a Run Snap. O si, de fet, també podeu canviar l'idioma de la web social. Ja ho farem. Llavors, una vegada entreu aquí, si voleu fer-vos, anem a fer-nos ja la compte, perquè encara que el que fem avui no servirà de cara a la següent, serà com una mica de pràctica, no caldrà que ho guardeu, però si voleu ja teniu la compte a partir de la següent sessió. Per registrar-vos des d'aquí, també ho podeu fer des de la web social, però si ho feu d'aquí, ho voleu fer des d'aquí directament, li doneu a la icona aquesta del núvol, la segona icona, i veieu que hi ha una opció que posa Registra't. Li doneu aquí i molt ràpidament, si ho voleu fer ara molt ràpidament, heu de posar això, el que us demana, nom d'usuari, data de naixement, adreça de correu electrònic i una contrasenya. Us enviaran un correu perquè ho confirmeu. Us recomano, no cal que ho feu ara, ho de confirmar, però feu-ho abans de 3 dies, perquè si no, us borren la compte. D'acord? Heu de confirmar la creació de la compte via el correu que us enviaran. Sí? Si ho voleu fer, no trigueu res en fer-lo i us feu la... Una vegada ho tingueu fet, us donaré un minut perquè si voleu fer en un moment, una vegada ho tingueu omplert i hagueu creat la compte, per entrar li heu de clicar una altra vegada al núvol i donar-li a la primera opció, iniciar la sessió. D'acord? Llavors, aquí poseu el nom d'usuari que heu escollit i a sota la contrasenya que també heu escollit.
he fet una cosa molt ràpidament, perdoneu, ho torno a fer. Una coseta, si no voleu que se surti la sessió quan tanqueu el navegador, marqueu aquesta opció que posa mantenir-me autenticat en aquest ordinador fins que em desconnecti. És a dir, si esteu en el vostre ordinador personal, que suposo que sí, doncs marqueu aquesta casella perquè no tingueu que estar cada vegada que entreu a l'Snap posant la vostra compte. D'acord? Molt bé, una vegada entreu us ha de sortir aquest missatge. Si no heu posat bé el nom de la compte o la contrasenya, us sortirà un núvol vermell indicant l'error. Sento algú de vosaltres, perdoneu, algú de vosaltres té l'àudio activat. Heu de desactivar-lo, sisplau. Algú de vosaltres? Vale, ja està. Ja està, perfecte. Vale, llavors, el que us deia és, una vegada heu fet la compte, heu entrat, l'idioma, com deia, torno a repassar, vale? Tercera icona de configuració, language, canvieu a l'idioma, i també, si això és opcional, si no us agrada el modo noche aquest i voleu una aparença més clara, doncs a la mateixa icona i on posa disseny pla. Sí? Trec el xat, com demana el José. Vale. Disseny pla. Molt bé. Llavors, els que tingueu una mica d'experiència amb Scratch, això us sonarà molt. Tenim aquí, si us fixeu, hi ha com un escenari blanc on tenim un objecte, com una mena de fletxa, i tenim aquí un espai molt gran de color gris i a l'esquerra una sèrie de blocs de color blau. Aquests blocs, si us fixeu, estan categoritzats amb diferents colors. Cadascun de les categories estan classificats els blocs que fan una certa feina. És a dir, tenim els blocs de moviment, que són els de color blau, que serveixen per moure o per posicionar aquest objecte d'aquí. Tenim els blocs d'aparença, que podem canviar la mida, canviar l'aparença. Blocs de so, blocs de llapis per poder pintar, per quan es mou aquest objecte poder pintar, marcar una línia o fer diverses coses. Blocs de control que ens permeten controlar, com el seu nom diu, el flux d'execució del programa. Aquests blocs són la peça clau per qualsevol programa. Si heu fet Scratch, estareu d'acord amb mi. Blocs de sensors, blocs d'operadors matemàtics i lògics i relacionals i la categoria de variables. Llavors, una miqueta podeu veure que és bastant semblant, els que conegueu l'Scratch, és bastant semblant a aquest. Llavors, començarem una miqueta per veure com fer per moure aquest objecte. Una mica de repàs, com podem fer un programa. Llavors, aquests blocs d'aquí els podem arrossegar en aquesta àrea d'aquí. És a dir, aquests blocs es poden executar. Fixeu-vos que si li clico al de moure, aquesta fletxa, aquest objecte es mou. Cada vegada que clico, es mou 10, posa 10 passos. 10 passos és aproximadament 10 píxels. Llavors podeu veure que es mou. I el mateix d'aquí. Llavors, aquí és on... Què passa si jo vull moure aquest objecte d'una banda a l'altra? Si no vull clicar-lo cada vegada perquè es mogui, sinó vull que es mogui sol, el que podem fer és fer servir un bloc de control que es dirà per sempre. Anem a control i agafem el bloc de per sempre. I fico aquest bloc a dintre d'aquest. Fixeu-vos que surt una línia blanca indicant que es posicionarà dintre d'aquest. Llavors veieu que encaixa. Si cliqueu aquest bloc, s'ha marxat.
Si volem que torni, perquè ho veieu, jo vull que quan arribi a aquesta vora, a aquest objecte, fixeu-vos, també puc, amb aquest bloc d'aquí, si el perdo, li puc dir, escolta, ves al 0, 0, a la x0 i la y0. Això què significa? Significa que l'escenari té unes dimensions. Aquestes dimensions són de 4,80 per 2,40. Llavors, el 0, 0 és el centre, just. Podeu veure que si clico el per sempre per aturar-ho i li dono aquest bloc d'aquí, la fletxa apareix una altra vegada. Sí? Llavors, jo puc agafar i connectar aquests blocs perquè cada vegada que clico, la fletxa surti des del centre. Després podem fer que reboti, en tocar una vora, que és aquest bloc d'aquí, i puc fer... Sí? Això és una miqueta perquè els que no heu tocat mai un entorn de programació per blocs, a fer una miqueta de pràctica, com connectar, com col·locar els blocs. D'acord? Sí? Algun dubte fins aquí? Vaig a fer una mica més gran, em demanen fer més gran els blocs. Si els veieu bé, quedaré sense espai aquí. Poso aquí. Millor, els veieu millor ara? D'acord. Doncs això, si ho vull fer cada vegada, per exemple, com fem per començar un programa. Si us heu fixat quan he entrat aquí a la meva... a la conta aquesta, un segon. Fixeu-vos que aquí, quan veiem un projecte fet amb Snap, igual que amb Scratch, hi ha uns botons, hi ha una bandera verda, hi ha un botó de stop vermell. Això és per posar en marxa el projecte, per activar-lo i per parar-ho, per aturar-ho. Llavors, si ho volem fer aquí, com fer perquè això es faci cada vegada que premo la bandera verda? Segurament ho heu vist, a control tenim quan la bandera verda es premi, és el primer bloc. L'agafem i el connectem a sobre d'aquest. Fixeu-vos que aquest bloc té una forma com de barret, de fet es diu hat block, aquest tipus de bloc es diu així, i el que fa és no es pot posar cap bloc a sobre d'aquest. És a dir, aquests blocs, veieu que hi ha uns quants, són blocs que detecten esdeveniments. És a dir, que, per exemple, quan li doni la bandera verda, quan premi una tecla, quan cliqui aquest personatge, aquest clicar aquest personatge ens servirà pel nostre projecte. Recordeu-vos d'aquest bloc. Sí? Llavors, cada vegada que clico la bandera verda, fixeu-vos que comença des del centre. Sí? Llavors, anem a veure com fem per... Quina és la idea del nostre joc? Si us recordeu, hi havia... Què passa si... La idea és fer diversos monuments. Més o menys crec que sou uns quasi 30 participants, 25, si ens traiem a nosaltres 3. Llavors, com penseu que ho farem això? És a dir, això és un objecte. Jo puc canviar l'aparença d'aquest objecte, li puc posar una imatge d'un monument, ja veureu com, però, clar, només puc posar-la d'un monument. Necessito crear llavors per cada monument un objecte? És a dir, això hauria de tenir 25 objectes diferents? Penseu que aquesta és la manera de fer-lo o que potser hi pot haver una altra? No sé si algú de vosaltres, si heu fet Scratch, teniu experiència amb el que són els clons. Farem servir clons.
I farem un petit exemple perquè veieu què significa això dels clons. Primer vaig esborrar aquest programa, el deixaré com estava, punta en direcció 90. Llavors farem una cosa molt senzilla perquè entenguem com farem això de que surtin diverses imatges de monuments. El del mapa ho farem després, però primer anem a treballar a veure com farem el de que surtin diferents objectes, diferents imatges a sobre d'aquest mapa i que jo pugui clicar en aquesta imatge i pugui sortir una pregunta i tot això. És a dir, com puc interactuar amb això. Llavors agafarem una altra vegada, per no si l'he esborrat, el per sempre. Podem fer servir el per sempre, encara que després el canviarem. El per sempre. I com fem per crear clons? Com fem per copiar aquest objecte i no fer un altre objecte, sinó que sigui un clon que només estigui viu quan el lloc està en marxa? Hem de buscar a control, també, baixem una miqueta, i heu de buscar aquest bloc que posa crear un clon. Està quasi al final de tot. Crear un clon. Agafem aquest bloc i l'arrosseguem aquí. I fixeu-vos que aquest bloc té un selector, té una fletxa aquí, on nosaltres podem, si cliquem, podem seleccionar. Hi ha com dues opcions. De fet, les dues opcions són en realitat el mateix, perquè ell mateix és l'únic objecte que hi ha. Llavors, en principi podeu posar qualsevol de les dues. Jo posaria mi mateix, s'entén millor, no? Crear un clon de mi mateix. Llavors, el posem a dintre del per sempre. Abans de clicar, això és una mica perillós perquè si posem aquest bloc aquí dintre i li donem el per sempre, començarà a crear clons molt ràpidament. És bona idea, sempre que treballem en clons, posar un bloc d'espera. Si anem una mica més amunt, veureu un bloc que posa espera un segon. Aquest bloc serveix per aturar el programa un cert temps. Llavors, aquí podem posar, en comptes d'un segon, podem posar, si voleu, 0,5 segons, la meitat. I el poso aquí dintre. Llavors, ara sí que podeu, sense cap problema, donar-li a clicar per sempre. O, si voleu, agafar el de la bandera, com abans, i col·locar-lo a sobre. Per fer-ho, si voleu, fer-ho de manera més tradicional. Li donem a la bandera verda i això va creant clons. Però si us fixeu, no passa res. És a dir, jo no estic veient res. No hi ha cap diferència, perquè l'únic que fa és crear clons amunt seu. És a dir, si l'objecte està aquí amunt, està en el centre, cada vegada que crea un clon es posa sobre d'ell. Llavors, visualment no veiem cap diferència. Llavors, farem una cosa perquè sigui això una mica més visual. Farem un vestit, fixeu-vos que aquí tenim a dalt d'aquesta àrea de programació, l'àrea grisa, tenim 3 pestanyes. Actualment estem a la pestanya de programes. Llavors hem de canviar a la pestanya vestits. Si us fixeu, actualment tenim el vestit tortuga, que és l'aparença aquesta que té per defecte, com d'una fletxa, a la punta d'una fletxa. Llavors, el que farem serà, sense complicar-nos molt, farem un nou vestit. Pintarem un nou vestit. Veieu que aquí al costat hi ha un botó que surt un pinzell. Surt un pinzell, li clico i apareix un molt senzillet editor d'imatges. Llavors, què hem de fer? Molt ràpidament, veieu que aquí tenim diverses eines. La idea és fer un quadrat o fer una el·lipse.
perdó, vale? Posar aquesta el·lipse i fer una rodona. Vale? Si us equivoqueu, podeu donar-li a aquest botó de desfés. Vale? O de neteja per netejar tot. Vale? Podeu també, abans de fer la figura, podeu fer servir, jo us recomano que feu rodona, però podeu fer quadrat. Vale? Agafar un color qualsevol, per exemple vermell, i fer. Si voleu que l'el·lipse sigui rodona, un truco, premeu la tecla majúscula, vale? La tecla Shift del teclat. Sí? Veieu que surt una el·lipse i si prem aquesta tecla surt, vale? Feu una rodona més o menys d'aquesta mida. Sí? I una vegada ho tinguem, li donem a l'acord. Vale? Fixeu-vos que ara l'objecte té aquesta forma de bola. Molt bé. Una vegada tenim això, canviem a la pestanya Programes, vale? I el que farem serà, cada vegada que es creï un clon d'aquest objecte, farem dues coses bàsiques. Canviar-li el color i canviar-li la mida. I a més, posicionar-lo en un punt aleatori de l'escenari. De manera que veureu com surten com si fos un esquetx de pintura. Molt ràpidament, és simplement perquè entengueu el sistema. Llavors, el que farem serà tornar a baix de tot de la categoria Control i buscar el bloc que està damunt de crear un clon, que és el de quan una còpia o quan un clon meu comenci, que és el que té aquesta forma també de barret. Aquest bloc s'executarà cada vegada que es creï un clon, de manera que podem fer que cada vegada que es genera un clon d'aquest objecte faci una cosa. Llavors, agafo aquest bloc d'aquí, i el primer que faré serà anar a moviment i dir-li que vagi a qualsevol punt. Fixeu-vos que tenim el bloc que hem fet servir abans, que és el de ves a una X, és a dir, a una coordenada concreta, donada una X i una Y, doncs ves a aquest punt. Llavors, farem servir el que està a sota, el que té el ves a. I el ves a podem posar-li, podem seleccionar qualsevol posició. D'acord? I podeu veure, fent una petita prova, si li dono la bandera verda, veureu que comença a sortir. Cada vegada que es fa un clon es col·loca en una posició diferent. Fixeu-vos que quan li dono a aturar, s'esborra. Els clons només són, viuen mentre el programa estigui en marxa. Evidentment, també els podem, en qualsevol moment, esborrar mitjançant aquest bloc, però quan atureu el programa, deixen d'existir. Llavors, per fer una mica més xulo, i amb això ja acabem aquest exemple, farem dues coses. Primer, com fem per canviar la seva mida. Anem a aparença, a la categoria de color lila, i busquem el bloc que diu fixa la mida. Fixa la mida 100%. Agafem aquest bloc i ara podeu pensar, i què posem aquí en el 100%? Això, en teoria, hauria de ser diferent cada vegada que es genera un clon. És a dir, hauria de poder ser, per exemple, aleatori. És a dir, cada vegada que es genera un clon, que una vegada sigui el 80%, una altra vegada el 50%, una altra vegada el 60%, que sigui aleatori. Com podem fer un número aleatori amb Snap? Al igual que amb Scratch, això ho tenim a operadors, categoria operadors, la de color verd. I busquem el bloc que diu nombre a l'atzar. Agafem aquest bloc, fixeu-vos que per defecte surt nombre a l'atzar entre 1 i 10. Podem posar
entre, si volem que surti, doncs, per exemple, des d'un 20 a un 80%. Vale? Podeu posar aquí el que vulgueu. És a dir, això serà el rang de la mida que agafarà, entre un 20 i un 80% de la mida real. I ho col·loco aquí dintre del 100. Fixeu-vos, quan agafem un bloc, hem de fixar-nos que aparegui, veieu que surt com una mena d'halo de color blanc, indicant que es ficarà aquí dintre. Vale? Fàcil. I això ho enganxem en aquest bloc que s'executa cada vegada que es generi un clon. Si li donem a la bandera verda, podeu veure com ara els clons van canviant de mida. Si a més voleu fer-lo més maco, podem canviar el color. Tornem a anar a aparença, busquem el bloc que diu fixa l'efecte fantasma. Aquest efecte fantasma, en comptes de fantasma, posem l'efecte color. I d'igual manera, si vull que això sigui un color aleatori, els colors estan, diguem, codificats per un número. Llavors, aquest número va del 0 al 100. Llavors, si agafo aquest mateix bloc, o fixeu-vos que també puc duplicar. Si tinc un bloc a l'escenari que hi ha a l'àrea de programació que el puc reaprofitar, que el puc duplicar, puc fer botó dret i l'opció duplica, la segona. Sí? I dono l'opció duplica. I aquí puc posar, en comptes de 20 a 80, doncs de 0 a 100. D'acord? I l'enganxo. Inclús el que podeu fer és, fixeu-vos que ara funciona, veieu que van sortint colors aleatoris, va del vermell, al groc, al verd, al blau. Fixeu-vos en una coseta, i és que l'original es queda on estava. Això es pot arreglar si fem el següent. El que puc fer és que per defecte l'original estigui amagat, si anem a aparença i agafem el bloc que està quasi al final, mostra i amaga. Podem amagar l'original quan premi la bandera verda, al començament s'amagui, i que el clon, quan es generi, després de fer tot això, després d'anar a la posició, després de canviar la seva mida i després de canviar l'efecte color, doncs que es mostri. Fixeu-vos. Sí? I ara fixeu-vos que ara l'objecte original, la bola vermella, doncs ja no hi és. D'acord? Sí? Llavors, això és important perquè és un dels aspectes que treballarem en el joc. És a dir, en un sol objecte podrem mostrar qualsevol número de monuments que treballem. Imagineu-vos que en comptes de 25 que sou, fóssiu 100 o fóssiu 200. Doncs clar, imagineu 200 objectes aquí. D'aquesta manera, fent servir clons, no hi ha límit. És a dir, el programa serà el mateix, no variarà. Perquè agafarem el número de monuments i per cadascun farem un clon. S'entén la idea? Vaig a fer una ullada al xat molt ràpida per veure com ho porteu. Qualsevol dubte, la Nina i el José pregunteu i us ajudaran. Llavors, com puc interactuar jo amb els clons? Fixeu-vos que cada vegada que premo la bandera verda, el que tinc fet és que es generi un clon diferent. Perdoneu. Llavors, fixeu-vos que, clar, com jo tinc un per sempre, no pararà mai de fer clons. La idea és que faci tants clons com monuments tingui. Llavors, paro el programa i imaginem
que tinc 25 monuments. Si sou aproximadament 25, doncs posem 25. Doncs jo aquesta creació de clons no la vull fer per sempre. Vull fer això, ho vull fer 25 vegades. Llavors, vaig a control i hi ha d'haver algun bloc que em permeti fer una repetició concret, o sigui, un bucle finit, és a dir, que no sigui infinit, que no s'aturi d'alguna manera. És a dir, podeu veure com tenim un repeteix fins, que es doni una condició, i també tenim molt fàcilment el repeteix tantes vegades. Aquest és el que ens interessa. En comptes del per sempre, jo puc fer servir, ara sí que el puc eliminar, faig servir el repeteix 10 vegades. I el substitueixo d'aquesta manera. Llavors, fixeu-vos que si deixo el 10, si clico, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fa 10 clons i ni un més. Podeu posar, si voleu, 25. D'acord? Llavors, la cosa és, ara això està molt bé, però què passa si volem interactuar amb aquests clons? És a dir, jo vull que quan jo cliqui un d'aquests clons, una d'aquestes boletes, que faci alguna cosa. Llavors, recordeu que abans hem vist un bloc, un hat block, és a dir, un bloc de barret, que es deia quan es cliqui aquest personatge. I quan dic aquest personatge també vull dir clon. Llavors, quan es cliqui aquest personatge, també s'apliquen amb els clons. De manera que jo, per exemple, molt ràpidament, li puc dir, quan es cliqui aquest personatge, recordeu que abans hem vist un bloc que es deia esborrar aquest clon. Si torneu a anar una mica més avall, en part de crear clons, els podem esborrar. No cal donar-li al botó vermell d'aturar per esborrar tots els clons, que ho fa. Però vull dir, no per esborrar-los cal fer això. Llavors, fixeu-vos que tenim aquest esborra, aquest clon, de manera que jo quan cliqui un clon l'esborraré. A veure si funciona. Si clico aquest d'aquí, pam, fixeu-vos que no l'he amagat, l'he eliminat directament. I fixeu-vos com funciona. Quan es cliqui, fixeu-vos que no és en el personatge original, això s'aplica a qualsevol clon, és important. Puc anar clicant al mateix temps que es van generant, això perquè veieu que es poden fer jocs amb aquest sistema. Això també ho tenim amb Scratch, per si ho voleu provar. Sí? Molt bé. Llavors, una vegada tenim els clons, en comptes d'esborrar-los, podem fer altres coses, com per exemple, anar a... Perdó. Que he donat a l'escenari. Per exemple, dir alguna cosa. Si vaig a aparença, puc anar al digues i que digui alguna cosa. Sí? Per exemple, quan jo tingui un clon, puc fer que digui hola. Fixeu-vos que cadascú diu hola. D'aquesta manera el que farem és que cada imatge dirà la seva pregunta. Cada imatge de cada monument dirà la seva pregunta. Sí? Fins aquí bé, no? Molt bé. Una vegada que tinc jo això, més que res perquè veieu com farem el de mostrar la pregunta. Sí? Molt bé. Llavors, ara que hem entès el dels clons, com farem les imatges, de les imatges ja ho veurem, però com podem fer perquè surtin diferents imatges fent servir només un objecte i interactuar amb cadascun d'aquests, anem a treballar una mica la part dels mapes.
És a dir, el que volem és, fixeu-vos que estem treballant amb un escenari blanc. I realment el que volem és situar, posar un mapa i situar exactament aquests monuments en la seva localització. Llavors, a veure com fem això. Primer, anem a veure com es mostra un mapa a sobre de l'escenari de l'Snap. Llavors, per fer això, anirem a la primera icona de les que tenim aquí a dalt. Hem vist la de configuració, hem vist la del núvol, la de la compta, i la de fitxer, que és la primera. I en aquesta, més endavant, veureu que és per obrir i per guardar projectes i, a més, també per carregar conjunts de blocs de llibreries. És a dir, una llibreria és un conjunt de blocs que fa una cosa concreta. Per exemple, si li doneu aquí, li donem a llibreries, veureu que surt una llista de... Si cliqueu a cadascun d'ells, veureu que aquí a la dreta surten un conjunt de blocs diferents. És a dir, tenim llibreries per augmentar les publicitats de les animacions, per poder llegir text amb veu, per treballar el que és amb imatges de manera... Tenim de tot. Llavors, hi ha una llibreria que es diu Mapa del món, que és aquesta d'aquí, i li donem a importar. La seleccioneu i li donem a importar. A importar. Llavors, aquests blocs, quan s'importen, veieu, no sé si ho heu vist, però eren de color gris. Els de color gris van a parar a variables. Si anem a variables, aquí podeu veure que tenim, més endavant veurem el que són les variables, però tenim els blocs de color taronja de les variables, els blocs de color vermell de les llistes i més avall tenim els blocs de color que són, diguem, una categoria d'altres. Tot el que no vagi a cap categoria és de color gris. Llavors, aquests blocs són els que ens permeten treballar, visualitzar mapes en l'escenari. Llavors, fixeu-vos que hi ha l'últim bloc de tots és el que ens defineix l'estil del mapa. Segurament, si heu fet servir alguna vegada el Google Maps, sabeu que hi ha, per dir alguna cosa, la capa de tràfic, la capa de satèl·lit, la capa de... Bé, és l'estil del mapa. Llavors, que us sapigueu, l'estil aquest que surt per defecte, el Wikimedia, no funciona del tot bé. Llavors, us recomanem que el canvieu per exemple, l'OpenStreetMap, que és la primera opció. Si li doneu aquí, és a dir, seleccioneu l'OpenStreetMap i cliqueu, hauríeu de veure com apareix un mapa en l'escenari. Un detall, per defecte agafa la localització de Berkeley, que és on s'ha fet l'Snap, la Universitat de Berkeley. Si el que volem és situar el mapa, centrar-lo en una localització que nosaltres vulguem, fem servir la centre-longitud, aquest d'aquí. Aquest bloc d'aquí, centre-longitud, latitud. Aquí és on hem de posar les coordenades, la longitud i la latitud del punt que vulguem. Això ho veurem més endavant, que tenim un bloc que, veureu que hem preparat un bloc per fer-lo fàcil, que una vegada posat els monuments i una vegada posat les coordenades dels monuments, agafarà cada coordenada de cada monument i calcularà el punt mig. Però perquè veieu com funciona, farem una prova. Si anem al Google Maps, farem una petita prova perquè veieu com podem, si jo visc a Cornellà i vull posar-lo aquí, on he de posar Cornellà perquè us veig. No hi ha un bloc que sigui centre en la direcció aquesta. El que farem serà manualment com podem
consultant una pàgina com pot ser el Google Maps o qualsevol pàgina que geolocalitzi un punt, doncs agafar aquesta informació. Si anem per exemple, al Google Maps, sí, veieu que jo soc a Cornellà i fixeu-vos, si em situo on està el CityLab, per exemple, que és aquí, per exemple, això és el CityLab. Fixeu-vos que quan clico en un lloc del mapa, la direcció que hi ha a la barra del navegador canvia. Llavors, fixeu-vos que aquí hi ha, quan poseu play, aquí posa a Google Maps, Place, el nom del lloc, i posa arroba i surt un número, una xifra que posa, en el meu cas posa 41.35, pam, pam, una coma i després un altre número en decimals. Després una altra coma i un número més petit que posa una Z. Ho torno a fer perquè ho veieu. Tenim un primer número, un altre número i un altre. I després tenim més coses que no sabem què són, però no ens interessen. Llavors, aquest primer número és la latitud, és la latitud d'aquesta localització, això és la longitud i el tercer número és el zoom. Llavors, com podem fer servir això en aquest bloc que hem fet VidaSnap? Doncs molt fàcil és copiar aquest primer bloc, aquest primer número, el copiem i l'enganxem. Perdó, vaig a tancar això. No funciona bé el ratolí. Perdoneu, Aquí. Doncs aquest número que he copiat és la latitud. Compte que aquí està al revés, seria el segon. Llavors aquí l'enganxo, torno al Google Maps, copio aquest altre, l'enganxo aquí, perdoneu, que se'm queda una mica clavat. I clico, a veure què passa. Fixeu-vos, Sant Joan d'Espí, Cornellà, Sant Boi, m'ha centrat en el punt que volia. I ara, si vull fer servir el mateix zoom, fixeu-vos que tenim un bloc que posa fixa el zoom i posa 10 per defecte. Si posem el mateix número que hem vist en el Maps, si jo aquí tenia el 16,5, 16.5, doncs aquí també poso 16.5. Vale? 17.5. I si faig això, fixeu-vos que més o menys m'ha centrat de manera semblant al mateix nivell de zoom. Pràcticament veig el mateix aquí que aquí. Fixeu-vos en els tres blocs que hem vist. Fixa l'estil a mapa, centre, longitud, latitud i el zoom. Sí? Doncs un moment al xat, no sé si teniu algun dubte. Fins aquí bé? Vale. Sí? Ok. Molt bé. Llavors, imagineu-vos que vull situar aquest objecte, ara mateix el puc mostrar, faré una cosa, el mostraré, i
faré una cosa. El mapa el canviaré perquè ho veieu. Vaig a moure una mica el mapa. Vale? Ara que heu entès això, vaig a desplaçar una mica perquè ho veieu millor. Si el desplaço, vale? I faig servir perquè estigui el CityLab cap a un costat. Vale? I torno a posar les coordenades correctes. Vale? És a dir, les coordenades que surten aquí a dalt, fixeu-vos que cada vegada que moca el mapa, canvia. És a dir, aquestes coordenades que veieu aquí en la direcció no són les coordenades del lloc que teniu clicat. Si heu mogut el mapa, són les coordenades del centre del mapa. S'entén això? Llavors, si jo ara aquestes coordenades les faig servir aquí, ja no estarà centrat Queda glaçat, perdoneu. Ja no estarà centrat al CityLab. Agafo aquesta i el zoom és 15.5. Vale? Ui, no sé si he copiat. Sí. Segon. 15.5. Vale. Fixeu-vos que aquest mapa faré una mica més petita la bola, una mica més gran, que si no, no la veureu. Vale? Aquest punt vermell, ara mateix jo el puc col·locar a qualsevol lloc, vale? El puc moure, però jo el que vull és que es col·loqui on està el CityLab. Vale? Llavors, jo una vegada centro, jo ara li puc dir, però escolta, el d'aquest objecte d'aquí, vull que vagi a on està el CityLab. És a dir, nosaltres el que farem quan tinguem els monuments és, jo he de fer que aquesta imatge del monument, on jo podré clicar, ha d'anar a cada puesto. És a dir, no estaran centrades en el mapa. És a dir, el mapa es centrarà en un punt mig entre tots els monuments i a cada monument sortirà a cada coordenada que li respon. Però jo he de transformar la coordenada geodèsica que em dona el mapa, l'he de transformar en un punt de l'escenari. Llavors, això ho fa un bloc que tenim a aquesta llibreria de mapes, que el tenim just a sota del centre longitud, latitud. És a dir, fixeu-vos que tenim un bloc que posa Y per a latitud i un altre que diu X per a longitud. Aquests blocs, donada una latitud i una longitud, us dona una Y i una X per a aquest escenari. Vale? Llavors, els agafem, vale? Els tenim ja preparats, si voleu, els deixem aquí a sota, i tornem al Google Maps i torneu a clicar, en el meu cas, al CityLab, si vosaltres heu escollit a la vostra casa o algun punt, el que sigui, torneu a clicar, perdoneu, no, hem de forçar que surti en el centre, ara sí, feu una altra vegada la cerca o li doneu aquí i feu Enter, quan busqueu el... Llavors, això em torna a donar les coordenades del punt que vull, torno a agafar aquesta informació, aquesta coordenada, això era latitud, l'enganxo en aquest bloc d'aquí, disculpeu que se'm congela ara, perdoneu, aquest d'aquí, i aquest aquí. Sí? Ara tinc X per a longitud, aquesta, Y per a latitud. I ara falta dir-li a l'objecte, al punt vermell, que vagi a aquesta X i a aquesta Y. Com heu vist abans, tenim en moviment un bloc que diu ves a X, Y. Llavors agafem aquest bloc, fiquem el primer aquí, o sigui, agafem el de la X i el fiquem
el primer, el de la X, i el segon el fiquem aquí. Vale? I si clico, fixeu-vos que sembla que m'he passat amb el zoom, perdoneu, si poso una mica més allunyat, si poso, per exemple, 15, o 14, massa, 14 i mig. No, sembla que aquí els decimals no funcionen. Encara que el map sí, aquí no. Doncs hauré de canviar perquè es vegi el... No sé si veieu que aquí surt per una cantonada. Faré una cosa. Perquè es vegi, mouré... Si el poso aquí... Més o menys... Vale. Torno a centrar el mapa. Vale? Vosaltres segurament us hagi sortit bé. Vale? I aquest. Ara sí. Veieu? Si jo faig tot això, si enganxo tots els blocs, el que farà serà posar el mapa, centra el mapa en aquest punt, posa el zoom d'aquesta manera i digue-li a aquest objecte, aquest punt vermell, que vegi aquesta localització. Fixeu-vos en un detall. Això és una que ho arreglarem, però de moment haurem de fer un apanyo. Fixeu-vos que el punt, l'objecte, no apareix exactament a sobre del... Jo com he posat el CityLab. El CityLab és això d'aquí i el punt està aquí. Fixeu-vos que surt desplaçat horitzontalment una quantitat de passos. Llavors això, si us passa també, ho podem arreglar d'una forma molt senzilla, que és anant a operadors, agafant el bloc de suma i en quant a la X per a la longitud, aquest bloc d'aquí, sumar-li una quantitat. Crec recordar que amb 25 era suficient. Si posem, proveu a veure quin valor podeu, i posem un petit, el que s'anomena offset, és a dir, una miqueta de extra, si posem la X per a la longitud del punt on volem marcar, li sumem 20 o 25 o el que veiem que funciona bé, i si li donem, fixeu-vos que aquí li falta una miqueta, podeu sumar una mica més. Això ja s'arreglarà. No sabem bé per què passa, però té fàcil solució. Podem posar, també depèn del zoom, podem posar, crec que 45. 45 està clavat. 45, 50, més o menys. 50 amb aquest zoom, amb zoom 15, 50. D'acord? Cap dubte fins aquí? Vaig a posar el xat un moment. Mariona, no aconseguim sortir el mapa, hem de sortir en blanc. Assegureu-vos de fer servir l'OpenStreetMap, el mapa. Si feu servir el Wikimedia, si teniu el Wikimedia, fixeu-vos que no surt. Assegureu-vos que poseu, almenys el primer, l'OpenStreetMap funciona. Ara t'ajuden el José i la Nina, Mariona. A veure què pot ser, No sé quin navegador fa servir, prova a fer servir el... Jo tinc el Chrome, però amb el Firefox amb el Firefox i el Chrome funcionen. Si fa servir un altre, doncs no ho sé. Llavors, fixeu-vos en un detall. Ara comencem a tenir... Fixeu-vos que aquest programa comença a créixer. És a dir,
tinc un bloc, que ara no l'he fet servir, però bueno, els clons, vale? I ara tinc, si eliminem la part dels clons, que ara no ens serveix, vale? No us preocupeu, si no el voleu esborrar vosaltres, no l'esborreu, però a mi en principi doncs no em fa falta, de moment no em fa falta, vale? No el faré servir, esborro aquesta part i jo vull que quan el joc comença, quan li dono la bandera verda, passi això. Vale? Imagineu que no tinc, vaig a l'escenari, li poso un fons en blanc, l'objecte el poso al principi, el poso a la X00, vale? Ho poso així, vale? Ho centro. Imagineu que faig això. Vale? Jo, quan li doni la bandera verda, posarà el mapa, el centrarà, fixarà el zoom i col·locarà l'objecte en aquest punt. Vale? Si li dono la bandera verda, vale? El mateix que teníem abans. Sí? Llavors, un petit detall, perquè ara, per exemple, no cal perquè no tenim esborrat part del programa i no és necessari, però perquè veieu una de les coses molt xules, una de les coses molt que són l'essència de l'Snap, que és la creació de blocs. És una de les coses que ens ha permès dissenyar aquesta activitat. Veureu més a partir de la següent sessió quins blocs hem preparat i quina finalitat tenen, quina funcionalitat tenen, però ara el que podem veure és com vosaltres podeu crear aquests blocs o com podeu crear blocs propis. Imagineu que teniu això d'aquí. I això d'aquí, imagineu que el vull fer per cada objecte, per cada clon. Jo això d'alguna manera l'hauria de, si volgués, el podria reduir, és a dir, el podria ficar dintre d'un bloc perquè fos més fàcil d'identificar. Tot això no m'interessa veure què fa. Això el poso a dintre d'un bloc que digui això, mostra mapa i situa, per exemple. Tot això el puc ficar en un bloc. Com fem blocs amb Snap? Fixeu-vos que li podem donar a qualsevol punt aquí de color, en l'àrea grisa, tenim el menú contextual, hi ha una última opció que posa crear un bloc. Aquest crear un bloc també el tenim a cada categoria, el tenim al final de tot. El que fa és crear un bloc en aquesta categoria. Però, si voleu, per fer-ho més ràpidament, el feu directament des d'aquí. Botó dret i crear un bloc. Aquest crear un bloc, fixeu-vos que ens apareix una finestra on surten totes les categories i on ens demana quin tipus de bloc serà. Fixeu-vos que no es poden crear blocs de tipus de barret. Es poden crear blocs que executen alguna cosa, com són aquests d'aquí, la forma de... Fixeu-vos aquesta forma que tenen d'encaixar un a sota de l'altre. El reportador, que són aquests rodons que donen una informació, pot ser una llista, pot ser un número, pot ser qualsevol tipus de dada. I el predicat, que són aquests blocs que segurament els que heu fet Scratch us sonaran, que són els hexagonals que donen cert o fals. És a dir, podem crear aquests tres tipus de blocs. I els podem ficar a qualsevol categoria. Si heu fet servir Scratch, sabreu que només hi ha una categoria que es diu blocs i que els blocs que creeu només estan allà. I que a més els blocs que fem amb Scratch només són per l'objecte on esteu. Aquí no, aquí podeu fer només per aquest objecte i també per tots. És a dir, que sigui alguna cosa comú, és a dir, com un bloc qualsevol. Llavors, per exemple, li podem posar un nom. Si us fixeu, aquest bloc seria, per exemple, si vull fer això d'aquí, seria de tipus comanda. No dona res. És a dir, només fa això. Li podem dir
per exemple, no sé si es veu molt petita la lletra, no sé si ho veureu bé, però simplement podeu posar el nom que vulgueu. Jo posaré genera mapa i situa objecte. Me lo invento. ¿Vale? Genera mapa i situa objecte. I li dono d'acord. ¿Vale? Una vegada tinc el nom, tinc la categoria. Això després inclús es pot canviar. Si us equivoqueu, dieu, ostres, que m'he equivocat de categoria o m'he equivocat de tipus de bloc. Snap permet canviar-ho. ¿Vale? Si lo dono d'acord, surt aquesta finestra. ¿Vale? Fixeu-vos que surt en forma de... aquí està com en forma de HatBlock. Podem fer més gran la finestra si arrossegueu des d'aquí. I fixeu-vos, si jo vull que aquest bloc faci això d'aquí, simplement arrossego des de sota, des d'aquí, fins aquí. Fixeu-vos, és tan fàcil com arrossegar i deixar anar. Llavors, una vegada tinc això, si li dono a d'acord, on està aquest bloc? Doncs en principi, com l'he dit, era de color gris, per tant està al final de variables. Fixeu-vos que està després dels blocs de mapes. Es diu genera mapa i situa objecte. Fixeu-vos que també puc... Què passa si el vull modificar? Doncs fem botó dret i l'última opció, edita. I us torna a sortir l'editor de blocs, podeu fer canvis, torneu a aplicar els canvis i tanqueu la finestra, és a dir, en qualsevol moment podeu canviar el bloc. Fixeu-vos també, si torno a editar, si vull canviar la categoria, només cal clicar a la part de color groga i fixeu-vos que puc escollir una nova categoria i fins i tot un tipus nou. És a dir, si en comptes de comanda volia que fos un reportador, doncs us permet canviar-ho en qualsevol moment. D'acord? Llavors, com tinc aquest bloc, anem a provar-lo. Torno a deixar l'escenari en blanc, vaig a escenari, clico a la pestanya fons, li dono a 8, perdoneu, centro a l'objecte, manualment, i torno a programes i llavors li dic, quan es premi la bandera verda, genera el mapa i situa l'objecte. Llavors clico a la bandera verda i exactament fa el que feia abans. El que passa és que ara el tinc aquí dintre d'aquest bloc. D'acord? Torno a posar el xat un moment per veure si teniu qualsevol dubte. Repeteixo, el d'esborrar l'escenari. Simplement no l'he esborrat, és anar a l'escenari i anar a la pestanya fons, és a dir, fixeu-vos que els objectes tenen les pestanyes programes, vestits i sons. En aquest projecte no farem servir sons, però que veieu que tenen aquests tres apartats. L'escenari també té aquests tres apartats amb la diferència que no té vestits, té fons. Cliqueu a la pestanya fons i simplement seleccioneu on posa 8. Cliqueu en aquest quadre negre que surt, que posa 8. Si cliqueu per mostrar l'objecte, recordeu-vos de fer clic en el... El posaré també aquí. Imagineu que el teniu amagat. Simplement li doneu a aparença i mostra. Agafeu el de mostra i el fiqueu aquí dintre. Afegeixo el bloc de mostra
a dintre d'aquest bloc d'aquí, o inclús el podem posar al final. Una vegada col·locat l'objecte, el mostro. I fixeu-vos, què passa si tinc l'escenari, l'objecte, el tinc en el centre i a més el tinc amagat. És a dir, no tinc res a l'escenari, no tinc ni l'objecte mostrat. Com tinc en el bloc aquest a dintre que es mostri, una vegada li doni a la bandera verda, es mostrarà. Recordeu, sempre que amagueu un objecte, si el voleu tornar a veure, l'heu de donar a mostrar. D'acord? La mida. Xavi, la mida. Em fixa la mida, tinc posat 25% jo. Si heu fet també podríeu agafar a vestits i fer un altre dibuix més petit, però si no us voleu enredar, simplement agafeu el fixa la mida i li poseu un número més petit que el 100%. Vale? Això era una petita, perquè veiéssiu que era una petita prova. El que hem fet avui era, més que res, que us familiaritzeu amb... Laura, per anar a l'escenari, com ha dit el José, has de clicar a escenari. Aquí a la part dreta, a baix, teniu l'objecte i a l'esquerra, aquí al mig, teniu escenari. El cliqueu. Sí? I exacte. Gràcies, Nina. Si esteu a l'escenari, tingueu en compte que l'escenari no es pot moure. Per tant, no té blocs de moviment. Heu d'estar a l'objecte, heu de seleccionar l'objecte. Vigileu amb això. Vigileu quan esteu seleccionat a l'escenari i quan teniu seleccionat l'objecte. Recordeu que això és com l'Scratch, és un entorn, diguem, orientat a objectes o personatges. Cada objecte, inclús l'escenari, té la seva programació. Sí? Encara que en el projecte que farem nosaltres, farem servir l'escenari d'una manera molt concreta. Però en principi només treballarem amb un sol objecte. Com heu vist amb l'exemple dels clones que hem fet. D'acord? No sé, Hugo. Sí, la posició l'has de... Vigileu, en aquest exemple, clar, heu de vigilar. Una cosa és on es centra el mapa i una altra cosa és on col·loqueu l'objecte. Fixeu-vos que en aquest exemple el que hem fet és hem fet servir unes coordenades per posar el mapa, per centrar-lo, per posar-lo en un punt, i després hem fet servir un altre. Fixeu-vos que aquest número i aquesta longitud i aquesta longitud no és la mateixa. Aquesta primera longitud és la del mapa, és el centre del mapa. I aquesta altra és la longitud de la bola. És a dir, del punt on vull que vagi la bola, que és, en el nostre cas, el CityLab. A més de posar-li un petit offset de 50 perquè es col·loqui correctament. I la latitud el mateix. Aquesta latitud, aquest número, no és igual que aquest. Aquest és el del punt mig del mapa, on vull centrar el mapa, i una altra cosa és la latitud del punt on vull posar l'objecte. Reviseu això. No us preocupeu perquè això ho treballarem quan fem la part del mapa, del joc. És simplement això perquè us familiaritzeu a fer una miqueta de pràctica, perquè no ho fem quan toqui i us perdeu. Simplement és perquè veieu més o menys per on aniran els tiros. Avui ha estat una miqueta en plan pràctica. Sí? Llavors, poqueta cosa més.
Quasi és l'hora. Llavors us explicarem. No sé si teniu algun dubte més. Pràcticament hem fet tot. Faltaria potser fer la part de pregunta i resposta, però això és molt fàcil, crec que no cal treballar-ho avui. Exacte, el del disseny. Vale. Llavors us explicaré una miqueta què és el que necessitem fer què necessitarem fer de cara a la següent sessió. Us compartirem, us ensenyaré per aquí, de fet, un segon, aquest document us el compartirem. Us enviarem una presentació, intentarem després de cada sessió enviar-vos una miqueta el que hem fet en la sessió corresponent i també aquest vídeo queda gravat, com ja sabeu, per si el voleu repassar. De cara a la següent sessió, què hem de fer? Heu d'escollir un monument i col·locar-lo en aquesta adreça, en aquesta fulla de càlcul que us enviarem en el correu. És a dir, us la podem enganxar també aquí pel xat, però no sé si cal que l'haureu de copiar i enganxar en el vostre llavors, com vulgueu. Si voleu, el que fem és us la passem ja per aquí, pel xat, molt ràpidament, i us l'enviarem pel correu. Us enviarem un correu i us l'enviarem. Llavors, fixeu-vos que aquesta fulla de càlcul està... És a dir, la idea és que vosaltres us fiqueu, poseu el vostre nom, el monument que voleu fer i la direcció. És important això, el monument ha d'estar llistat en la Wikipedia anglesa, perquè si no els blocs que hem preparat per fer l'activitat no funcionen bé. Això ho veureu a la següent sessió quan ho expliquem, com funcionen aquests blocs. Però és important que el monument que escolliu, fixeu-vos que, per exemple, jo tinc assignat la Casa Milà, és a dir, la Pedrera. Fixeu-vos, si clico a l'enllaç que hem posat aquí, surt aquesta imatge. Això és important, perquè ha de sortir a la Wikipedia en anglès, perquè fixeu-vos que tenim una imatge directament, quan posem Casa Milà, surt la imatge i, a més, surt la localització. Llavors, nosaltres tenim fets uns blocs que agafen la direcció d'aquesta imatge i la transformen en un vestit de Snap, perquè no hagueu de copiar aquesta adreça. És a dir, és un bloc que funciona molt bé, ja ho veureu. I, a més, també la localització, és a dir, per no haver d'obrir el mapa, anar a buscar la direcció, apuntar... Llavors, sí que es podria fer així, però tenir un bloc que automàticament també l'agafa de la Wikipedia. Agafa les coordenades. És a dir, hi ha un bloc que agafa la direcció de la imatge, que apareix aquí, i les coordenades del lloc. De manera que perquè sigui més fàcil per vosaltres. Llavors, quina és la idea? La idea és, com dèiem, que accediu a aquesta fulla, poseu els vostres noms, fixeu-vos que el monument que heu escollit estigui, com dic, important, a la Wikipedia en anglès, la en.wikipedia.org, i que sobretot el monument no estigui allà. És a dir, que ningú busqui la Sagrada Família perquè ja està assignada a la Nina. Això és un exemple. A veure, aquests els podeu fer servir. El primer que arribi que agafi la família, perfecte. Aquests són un exemple. Nosaltres no ho farem, això. És a dir, que aquests 3 els podeu fer servir, però no repetiu. No repetiu monuments. Sí? Important. Si no, haureu de buscar un altre. Llavors, a part d'això, heu d'anar rumiant, com heu vist en l'exemple que hem posat al principi,
del joc com funciona, heu de pensar una pregunta sobre aquest edifici, 3 possibles respostes i, òbviament, quina és la resposta correcta. En l'exemple que vau veure, posava qui havia construït la Sagrada Família i posaven les 3 opcions eren Gaudí, em sembla, Miró i jo què sé, Velázquez, per exemple. Llavors aquestes són les dades que heu d'agafar. És a dir, la informació que heu de pensar. A part del monument i de veure que està a la Wikipedia, heu d'anar pensant una pregunta sobre aquest monument que sortirà quan cliquem en el monument en qüestió, les possibles respostes perquè sigui tipus test, perquè sigui més fàcil de fer. Si no, seria més complicat. S'entén una miqueta? No sé si algú ha provat entrar a la fulla. Sí, com diu la Nina, tot això us explicarem al correu, no patiu. Llavors, molt bé, ho deixem aquí.